Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. El dia ha començat fresquet. A migdia fa molt bona hora. S'han suavitzat les temperatures, tot i el fred d'esta nit, i pensem que tindrem alguns canvis de cara demà, però avui és un dia completament estable, assolellat, amb el pas d'alguns núvols decoratius al cel. Les mínimes han marcat valors negatius en zones del nord i l'interior. També han baixat a la costa les temperatures, on els valors més alts es troben en punts del litoral del sud de la comunitat entre els 10 i els 12 graus. Un dia fresquet, encara amb vent de mestral al nord que accentua aquesta sensació de fred, vents més fluixos al centre i cap al sud, ahir condirà un poc més el sol i les temperatures podran pujar un parell de graus. I atenció, perquè demà de dijous el dia començarà estable, assolellat, encara fresquet, tot i que les temperatures nocturnes pujaran, i a partir de migdia pujaran les temperatures i notarem com comencen a créixer núvols d'evolució en zones de muntanya. Pensem que els primers ruixats, les primeres tronades es registraran a les zones de muntanya a la meitat nord de la comunitat, i després, conforme vaig avançant en la jornada, les pluges poden tocar també punts de la costa i també podria créixer algun ruixat i algun núvol d'evolució a les zones de muntanya del nord d'Alacant. Les temperatures, no obstant això, pujaran. Ho farà una miqueta del vent del sud-oest, del centre i del sud de la comunitat, i aquest excés tèrmic també afavorirà el creixement de núvols de tempesta. Divendres de matí encara quedaran alguns núvols, difícilment plourà. Notarem com comença a mig matí a deixar-se sentir el vent de ponent i com volen pujar les temperatures, temperatures que es dispararan dissabte, valors que s'aproparan als 30 graus, amb vents de ponent, amb ratxes moderades, amb pas de núvols, que només a última hora del dia podien deixar algun ruixat de caràcter dèbil en punts de l'interior. I és que diumenge, si van complir-se les previsions, tindrem un dia variable, insegur, amb ruixats i fins i tot alguna tronadeta, el pas d'una xicoteta línia d'estabilitat, que farà que diumenge sigui un dia completament primaveral.